La veritat, aquest vídeo ja l'he intentat gravar 3 vegades, és molt simple però no me'n surto. Només us vull dir que des que tinc la Kirin X Max 3 he tingut problemes amb l'alimentació del filament. Per què? Doncs perquè el filament està col·locat a sota, la tracció ha de ser cap dalt i li costa el desbobinat. Això, especialment amb el TPU, em dona molts problemes. El filament es queda enganxat, fins i tot impressions a l'aire. Vaig dir, compra un secador de filament d'aquests que aporten l'alimentació, com el Creality Space P, i això t'ho resol. La veritat és que des que tinc el secador de filament hem anat a pitjor. Si abans s'encallava una mica, ara s'encalla molt. He valorat tornar-lo, però també he decidit analitzar per què passava. Us explico què passava i com hem resolt el problema. Aquest és el Creality Space P, el secador de filament. A dintre hi ha un cilindre metàl·lic muntat sobre rodaments. La idea és que la bobina faci girar aquest corró i que giri suaument gràcies als rodaments. El problema és que això no passa. El que fa la bobina és lliscar sobre el rodet en lloc de fer-lo girar. I quan això passa, la sortida del filament ofereix molta resistència. La manera més simple de solucionar-ho és augmentar el diàmetre del corró, perquè la bobina tingui més adherència. Això es pot fer amb una funda de TPU. Aquesta peça és molt fàcil de dissenyar. Al final, és només un cilindre buit. Si el voleu provar, us deixo l'enllaç a Printel·los a la descripció. I m'expliqueu què tal us ha anat. Quan vaig començar a imprimir la peça que acabaven de dissenyar, va passar una cosa curiosa. El filament es queda trabat i la impressora acaba imprimint a l'aire. I això és exactament el problema que estem intentant resoldre. Com que la impressió ha fallat, han quedat alguns trossos mig impresos. I amb aquests trossos he fet una prova. Els he tallat i els he posat només a les puntes del corró, que és on descansa la bobina. Amb això ja augmentem el diàmetre i l'adherència, tot i que de forma provisional ens ha d'ajudar a fer una bona impressió, que en aquest cas es pot veure que la impressió és totalment correcta, demostrant que la solució que proposem és l'adequada. Només apareixen alguns fils de retracció quan el capçal canvia de costat, però això ja és fàcil de netejar. La prova és clara, només amb aquests petits trossos ja funciona. I si posem la funda completa, el sistema encara treballarà millor. Per tant, Creality, potser seria bona idea incloure aquesta peça de sèrie al vostre Space P. I si no ho fan, doncs ja ho sabeu, us la descarregueu i la imprimiu. I si la impressió us falla, tireu endavant amb el que pugueu. Gràcies per veure'm.